Hola, hola, bueno, la cosa està curiosa avui. Ja he dit abans, no sé ni on estic, ni on vaig, ni què collons faig aquí. Però bueno, això, he agafat una barca de camp, ja no me'n recordo ni del nom, he agafat una barqueta i m'he anat a un port. Llavors m'he trobat un xaval a la barca que parla un pelet anglès i he baixat de la barca. He dit, vols vindre amb mi? I diu, vale, perquè no tenia ni puta idea, s'ha deixat la barca enmig de la carretera. I bueno, i ara estic aquí, he agafat una moto amb el xavalín aquest, unes motos de temporada, i hem arribat en aquesta casa que tenen marisc. Aquí dintre hi ha un peix d'aquells que són gegantins, se suposa els més grans del Mekong, però bueno, me l'han ensenyat feia com un mig metro. Està aquí dintre, aquí hi ha crancs, aquí hi ha un gosset, aquí està la casa. Algú està tallant, matant un peix i estan fent alguna cosa amb el peix, però no sé si és per menjar-lo o què. Després hi ha molts ocells, tots lligadets, pobrets. Suposo que estan cultivant-los, aquí hi ha ocellets. A veure, aquí hi ha més coses. Aquí n'hi ha més. Aquí estan pescant un peix, no sé si per menjar-lo. Em sembla que menjaré un cranc, perquè el xaval m'ha dit si em volia i li he dit, vale, pues sí. Aquí hi ha un altre ocell, allà n'hi ha un altre de gran dot. A veure, i no tinc ni idea ni de què faig aquí, ni de com tornaré, perquè no sé. Estic una mica preocupat. Estic una mica preocupat, però ja que el lloc és brutal. És una casa local, aquí hi ha un tio pescant, aquí dintre, allà hi ha el riu, el Mekong. Estem quasi a la punta, és un dels punts més al sud de... És un dels punts més al sud de tot Vietnam, bueno, un dels punts més al sud, no, el punt més al sud de Vietnam, el millor està a 20 quilòmetres d'aquí, i bueno, que està la cosa curiosa. Espero ser capaç de tornar. M'he ficat el GPS al punt on no deixa la barca, però sí on he agafat on s'ha deixat la moto, perquè hem creuat el riu. I bueno, pues això són coses que passen de tant en tant. Poques vegades em passen aquestes coses perquè no és un cagat, però bueno, avui s'ha donat així. S'ha donat així, no sé com tornaré, però bueno. D'aquí un parell d'hores ja em començaré a preocupar. Ok, ja això. I ara m'està dient que anem a algun lloc, però no l'he entès, però jo dic que tot que sí, total, ja estic aquí totalment perdut. I no sé si agafem una barca, una moto, o a veure, bueno, segueixo, a veure què em diu. Però bueno, el xavalet ve, té seguigon, parla una mica d'anglès i bueno, pues això, jo crec que està de turisme, però la roba que porta té tota la pinta. Sí, anem a menjar. Bueno, apa, fins ara, adeu.